L'economista i director de CIMA, Alejandro Sáenz, és el número 2 de la llista del Partit Popular al Parlament. Un reconeixement al sector industrial, segons la líder dels populars. La catedràtica de Dret Civil i degana de la Facultat de Dret, Cristina Gil, és la número 7. Són els dos fitxatges independents de Marga Pruens que ha negat pressions o recomanacions per elaborar les llistes. És el meu equip i són les meves llistes. Fins en el punt que totes les quiniales s'han equivocat. Algunes afirmacions d'Alejandro Sáenz a les xarxes socials de fa temps, en què criticava el Partit Popular, no han passat inadvertides. Ara reafirma el seu compromís amb la formació i Pruens el defensa. Yo nunca he dicho que soy de Vox, ni he hecho ninguno, ni ninguno partido. Simplemente que en política cuando hay huecos, esos huecos se llenan. Y si uno deja huecos, los huecos se llenan. Eso fue en 2017 y había unos huecos impresionantes que alguien aprovechó para llenarlos. Evidentemente, si yo estoy aquí y defendiendo los principios del Partido Popular es porque los comparto desde la A a la Z. Las personas independientes son personas independientes. Y yo mai els criticaré ni els jutjaré per opinions, per comentaris que hagin fet des del seu àmbit públic o privat abans d'entrar en política. Cristina Gil és, segons Pruens, una aposta pel món de la universitat, la investigació i la seguretat jurídica. Quizá estamos en un momento en que es verdad que la ley está a veces en entredicho, ¿no? Y es momento para que cabezas de juristas también, y sobre todo si venimos desde el exterior, no nos hemos dedicado a la política, ¿no? Pues estemos ahí para aportar. La líder dels populars els ha agraït la passa endavant que han fet i ha dit que se sumen a uns perfils de gestió i de trajectòries brillants.